Perfecte. Doncs bon dia a totes i a tots, benvinguts a aquesta primera activitat dins de la Setmana dels Geoparcs. Jo soc la Núria Verdeny, soc tècnica del Geoparc Orígens i m'encarrego una miqueta o m'he encarregat una mica de preparar les diferents activitats que engeguem avui dins de la Setmana dels Geoparcs Europeus. Aquest any celebrem la 6a setmana, ja són 6 anys, que organitzem dins del Geoparc Orígens. Pels que no sapigueu, la Setmana dels Geoparcs Europeus són 2 setmanes on es porten a terme diferents activitats que se celebren des de finals de maig a principis de juny, 2 setmanes, l'última de maig i la primera de juny, a tots els Geoparcs Mundials de la UNESCO d'Europa i també alguns Geoparcs aspirants. Totes les activitats que realitzem són gratuïtes i es presenten com unes jornades de portes obertes per donar a conèixer els geoparcs, els seus valors i els seus patrimonis. Com us he comentat, aquesta és la 6a edició i l'hem dedicat a l'Any Internacional per al Desenvolupament Sostenible a les Muntanyes. I avui donem el tret d'inici amb aquesta setmana i ho fem amb aquesta activitat que s'anomena Apadrinar una roca. Dir-vos també, si esteu interessats a veure altres activitats que fem durant aquesta setmana, doncs podeu trobar el programa dins de la nostra pàgina web o dins de les xarxes socials. Després us puc compartir dins del xat també l'enllaç. Bé, doncs pels que també no ho sapigueu, ho estem organitzant des del Geoparc Mundial de la UNESCO Orígens, que és un territori de més de 2.000 quilòmetres quadrats, que engloba un àmbit geogràfic que inclou tota la comarca del Pallars Jussà, inclou el municipi de Baix Pallars al Pallars Sobirà, el municipi de Coll de Nargó a l'Alt Urgell i els municipis d'Àger, Vilanova de Meià i Camarasa a la Noguera. És un territori molt variat i molt divers, on es pot fer un viatge en el temps de més de 500 milions d'anys i té un patrimoni geològic d'importància internacional i això va fer que el 2018 pogués ser reconegut per la UNESCO com a Geoparc Mundial de la UNESCO. Els objectius del geoparc són la conservació del patrimoni i el foment de la recerca científica, que avalen aquesta preservació, la transmissió d'aquests coneixements a la societat a través d'activitats educatives i d'activitats de divulgació, com la que estem fent avui, i el desenvolupament sostenible en benefici de la població local a través d'activitats com poden ser el geoturisme o la promoció de productes locals. Per tal de promoure aquesta conservació i també la implicació de la població local, el que fem és, el que hem fet o el que hem començat a fer és aquest projecte de col·laboració amb l'ICME, amb l'Institut Geológico y Minero d'Espanya, i amb aquest programa que tenen que s'anomena Apadrinar una roca. I aquest és el programa que us presentarem avui, us explicarem com funciona i us animarem a participar-hi. Avui tenim aquí que ens acompanyen la Juana Vegas i l'Anna Cabrera, que són de l'ICME. La Juana Vegas és científica titular de l'ICME i CSIC, que és coordinadora del grup d'investigació en patrimoni i geodiversitat i va ser una dels 3 impulsors de l'Apadrinar una roca, que va començar a Segòvia i ho van impulsar amb l'Andrés Díez Herrero i amb l'Ignacio Gutiérrez. El programa va néixer el 2011 a Segòvia, com us he comentat, i es va posar en marxa després l'any 2017 des de l'ICME per incloure tot l'inventari espanyol de llocs d'interès geològic, que és un programa que coordina l'Anna Cabrera. L'Anna Cabrera, que també ens acompanya avui i farà la part d'explicació d'aquest programa, és llicenciada en Geologia, ha desenvolupat la seva carrera professional a l'àmbit de les tecnologies de la informació geogràfica, amb psiqui, teledetecció i estudis de l'inventari de patrimoni geològic. Ella treballa com a tècnic superior a l'Institut Geològic i Miner de l'ICME-CSIC dins del grup d'investigació de patrimoni i geodiversitat i és la responsable del manteniment de la base de dades espacial que dona recolzament a l'Inventari Espanyol de Llocs d'Interès Geològic, l'IELIC. Els últims anys ha treballat amb la definició i el desenvolupament del programa de ciència ciutadana Apadrinar una roca, juntament amb tot l'equip, amb la Juana i el Gonzalo, i participant en diverses activitats de comunicació, divulgació del valor i la importància que té conservar i preservar el patrimoni geològic. Elles, sobretot l'Anna, que ens farà la presentació, ens explicaran com es va gestar aquest projecte i com funciona l'Apadrinar una roca.
Tenim també a Javi Mir, que ens acompanya. El Javi Mir és el geòleg i és coordinador científic del Geoparc Orígens des de l'any 2019 i, entre altres tasques, s'encarrega de la conservació i la promoció dels llocs d'interès geològic dins del Geoparc Orígens. Ell farà la segona part de la presentació i us explicarà quins són i us presentarà els llocs que hem seleccionat perquè puguin formar part d'aquest projecte a Padrinar una roca. I bé, aquesta és la primera introducció i presentació. Llavors ja dono la paraula a l'Anna Cabrera perquè pugui introduir aquest programa. Muchas gracias, Nuria. La presentación la voy a hacer en castellano. Me gustaría hablar en catalán, pero todavía no lo he aprendido. Os voy a compartir la pantalla. Bueno, voy a presentar la charla titulada Apadrinar una roca para la conservación del patrimonio geológico y voy a hablar de este programa de ciencia ciudadana que el Instituto Geológico y Minero de España tiene en marcha desde diciembre de 2017 para mejorar la vigilancia y el seguimiento del patrimonio geológico del país. Surge de una gran idea que en este caso se le ocurre a la Asociación Geología de Segovia en el año 2011, que consiste fundamentalmente en implicar a las personas en la protección de este elemento fundamental de nuestro patrimonio natural, que es el patrimonio geológico. Somos conscientes de la gran importancia que tiene que la gente que visita estos lugares, que vive cerca de ellos, que los conoce, que se involucre de algún modo en su protección, y es por ello que hemos puesto en marcha este programa que no hace otra cosa sino cuidar de aquellos lugares que más y mejor información proporcionan sobre la evolución y funcionamiento de nuestro planeta y en definitiva aquellos lugares que vale la pena conservar. La palabra patrimonio significa legado. Son aquellos lugares que nos han cedido nuestros antepasados y que del mismo modo en algún momento nosotros cederemos y lo aconsejable sería que lo hiciéramos en las mejores condiciones. La Administración este patrimonio geológico lo llama lugares de interés geológico y tiene la característica común de que son de todos. ¿Qué queremos hacer? ¿Conservar o preservarlos? Bueno, pues lo ideal sería utilizar estos recursos. Para utilizarlos necesitamos mantener el valor de esos lugares al mismo tiempo que los utilizamos. Por ello es muy importante gestionar bien el patrimonio y llevar un seguimiento en todos ellos, mejorar su vigilancia, es decir, habilitar un programa de guardería en aquellos que lo necesiten y trabajar sobre todo con los colegios para trabajar en esta educación centrada en el respeto de estos lugares. ¿Por qué protegerlos? Bueno, en primer lugar porque independientemente de que sean visitables o no, hay que tener en cuenta que su pérdida es irreparable. Es un elemento del patrimonio natural, igual que lo es una planta, que posee un valor científico, un valor intrínseco que hace que cualquier elemento que contiene si se deteriora, estaremos perdiendo una parte muy importante de la memoria de la Tierra. Además hay que tener en cuenta que son muy vulnerables. Algunos de estos lugares se encuentran en lugares muy frágiles como por ejemplo las cuevas. Las cuevas en ocasiones contienen estructuras muy delicadas. Son tan delicadas que no es necesario que la gente las toque para que se vean afectadas. Simplemente accediendo con nuestra presencia, respirando, con el calor que desprendemos, podemos modificar estas condiciones y por ello es necesario que determinados equipos científicos o técnicos las monitoricen, instalen unos sensores para poder seguir utilizándolas, unos sensores calibrados con unos umbrales máximos que nos avisen ante cualquier atisbo de degradación. Uno de los objetivos del programa es hacer consciente a la sociedad que muchos de ellos se encuentran en peligro, ya que el desarrollo incontrolado los amenaza. No podemos permitir que se pierda ninguno de ellos simplemente por ignorancia, simplemente diciendo que desconocíamos su existencia o que desconocíamos que tenían valor. También debemos tener en cuenta que aunque se ha avanzado mucho, aún queda mucho trabajo por asegurar su conservación de muchos de ellos. Y es que algunos carecen de una legislación específica que los respalde o los recursos económicos y humanos disponibles para ellos son limitados. Ahora voy de lleno a lo que es la iniciativa. Apadrinar una roca es un programa que empodera a ciudadanos.
Aprovechando que vamos por la vida con un teléfono en la mano, hemos solicitado a todo el que quiera colaborar, ya sea un ayuntamiento, una empresa, una asociación, un geoparque o cualquier ciudadano de a pie, que aporte el conocimiento, los recursos o simplemente las observaciones y fotografías que hagan de sus visitas a los afloramientos. Y de este modo, que construyamos un mapa colaborativo de lugares amenazados o en peligro de desaparición. Tenemos un sistema de información geográfico asociado al Inventario Español de Lugares de Interés Geológico y dentro de él pues, está cogida la iniciativa Padrino una Roca. Los objetivos fundamentales del programa, en primer lugar, es mejorar su vigilancia. Mejorar su vigilancia aprovechando todos los recursos humanos que tengamos disponibles. En detectar impactos y amenazas, que de otro modo quizás los detectaríamos, pero los detectaríamos más tarde. Sensibilizar y concienciar a la población local y a la sociedad en general de esta necesidad que tenemos de conservar estos lugares. Otro de los grandes objetivos es dar asesoramiento a aquel ciudadano pues, que se encuentra con un problema y no sabe cómo abordarlo. Nosotros proporcionamos información para hacer un escrito a la administración y que pueda darse paso adelante. También otro de los objetivos es dar a conocer el trabajo que están haciendo los equipos científicos, ¿no? El equipo de Apadrino Unas Rocas trabaja, como os ha comentado antes Nuria, en un grupo de investigación del patrimonio y la geodiversidad. Y bueno, es también función del programa informar de todos los trabajos científicos que se están realizando en estos espacios naturales. Además, dar a conocer el trabajo, por supuesto, de otras asociaciones y empresas para así pues, crear sinergias y, desde luego, dar buenas ideas a otras personas que puedan ayudar a mejorar la conservación de estos lugares. Y además, quizás el impacto más importante que tiene el programa desde mi punto de vista es que informamos a las autoridades que tienen competencias para regular el uso y penalizar el mal uso. Informamos sobre situaciones de riesgo para que los organismos competentes puedan conocer qué problemas tienen y puedan tomar medidas. Bueno, pues esto no lo podíamos llevar a cabo si no tuviésemos la información de nuestros padrinos y madrinas. Otro de nuestros objetivos, por supuesto, es esto que estamos iniciando ahora, esta colaboración con el Geoparque. Ahora mismo el inventario del Geoparque se encuentra dentro del Inventario Español de Lugares de Interés Geológico y aquellos avisos que no lleven de cierta gravedad, en todo momento les serán redireccionados para que ellos también tengan información y puedan actuar en consecuencia. Al inicio, ya os comenté, esta gran idea la desarrolló la Asociación Geología de Segovia en el año 2011, que la puso en marcha para concienciar a la población de su provincia sobre la importancia de proteger esta parte del patrimonio natural. Bueno, Segovia, hay que decir que fue uno de los primeros lugares en tener un inventario de patrimonio geológico provincial y a día de hoy cuenta con aproximadamente 150 LIF, como veis en este mapa, que es el mapa que tenía la página web Apadrino Unas Rocas Segovia, que actualmente ya no se encuentra activa porque se dio paso al programa nacional, pero bueno, que tuvo bastante éxito porque consiguió de 150 LIF apadrinar 143. Se inspiró en otras experiencias como esta de custodia del territorio. La custodia del territorio es una estrategia de conservación y gestión responsable que de hecho lleva muchos años desarrollándose en algunos países como Gran Bretaña, Estados Unidos, con un gran éxito. El acuerdo de custodia es el elemento central y entran en juego también los titulares y los propietarios de los terrenos junto con las entidades de custodia. Las entidades de custodia normalmente suele ser o la administración o bien una asociación que media en ese acuerdo de custodia para mejorar el territorio. Una de las iniciativas en las que se inspiró el programa fue la SARSA de la custodia del territorio, que no es otra cosa sino una organización sin ánimo de lucro que se constituyó en el año 2003 para impulsar la custodia del territorio y que tiene como objetivo fundamental facilitar la información, el asesoramiento, la formación para favorecer la custodia de estos terrenos.
Otro de los inspiradores del programa fue este proyecto ocurrido en un aula de alumnos de biología y biología y de geología de cuarto de la ESO en Huesca, que con la excusa de la celebración del Año Internacional del Planeta Tierra, pues elaboraron un proyecto educativo utilizando como principal argumento didáctico el patrimonio geológico cercano a la zona. A través de un blog se permitió que los chavales apadrinaran 4 LIC situados en la zona y el blog tenía una participación restringida a los alumnos del curso, es decir, bueno, tenía ya cierto matiz tecnológico. Pues esto es un poco lo que hemos hecho, tomando los elementos del Inventario Español de Lugares de Interés Geológico, que a día de hoy tiene 4.246 componentes, entre aquellos que son de interés local, nacional o de interés internacional, geosite. Lo que hemos hecho, tomando este inventario que localiza los lugares de referencia, pues es hacer que participe la mayor parte posible. Y de esta forma hemos conseguido poner en el foco sobre aquellos que a juicio de los ciudadanos requieren una mayor atención por parte de la Administración. Y hemos dotado al Inventario Español de Lugares de Interés Geológico de una información que difícilmente sería alcanzable por otros medios, ya que nos permite obtener más datos y en más lugares. Como fortalezas. La principal fortaleza es que todo el mundo puede participar. Es un programa de acceso libre y que es gratuito. Y la segunda fortaleza, que la he puesto en mayúsculas porque es importante, es que son lugares que nosotros mismos elegimos. Son lugares que nos hacen sentir bien, que nos aportan bienestar, nos aportan salud. Y esa es una gran fortaleza porque nos hemos dado cuenta que las comunidades afectadas son precisamente las que más motivación muestran o han mostrado para participar en el proyecto. Muchos de ellos veían como el valor de estos pueblos estaba infravalorado o amenazado y de este modo podían contribuir, aunque fuera simbólicamente, a mejorar la calidad de vida de sus pueblos. Bueno, una de las cosas que les preguntamos a nuestros padrinos es qué motivo lleva a apadrinar ese lugar. Para nosotros es importante saberlo porque creemos que, bueno, que en cierto modo los motivos sentimentales quizás son los que más fuerza tienen para ayudarnos en este fin que nos hemos propuesto. Los motivos sentimentales que fundamentalmente nos dan es que están en su pueblo, que es el pueblo de su familia, que es un lugar emblemático, que creen que es la seña de identidad de su ciudad y por tanto que nunca deberían de perderse. El segundo motivo que nos dan en segundo orden de magnitud, de importancia, es la cercanía, o que nos dicen que lo visitan a menudo. Bueno, esto es uno de los requisitos que les pedimos a nuestros padrinos, es que lo visiten al menos una vez al año, como os comentaré luego más tarde. El siguiente motivo es que conocen su valor, porque tienen un vínculo profesional con él, porque creen que tienen un gran potencial didáctico científico y también otros nos dicen que les gusta, que les parece bonito y que se quiere que se conserve como tal. Otros son conscientes de que se encuentran amenazados o de las carencias que tienen, ¿no? que necesitan mayor protección jurídica, que necesitan mayor vigilancia o que creen que son lugares tan frágiles y vulnerables que la Administración es necesario que tome nota de ello y bueno, se expresan de este modo. Otros motivos, quizás más originales, pues bueno, que nos han dicho en 6 ocasiones, por ejemplo, que lo querían regalar o que ha sido una recomendación de un amigo. Las cifras actuales del programa, el programa lo forman 3.701 voluntarios, una cifra bastante numerosa teniendo en cuenta que llevamos 4 años con la iniciativa en activo. Se han logrado más de 4.800 apadrinamientos y más de 1.700 LIC se encuentran apadrinados. Esto es un número bastante bueno, pero bueno, nosotros queremos ir al 100% y ahora en la actualidad llevamos un 40% apadrinado de todo este mapa general que os he mostrado antes. ¿Qué se comprometen los padrinos y madrinas? Bueno, pues fundamentalmente a velar por su conservación. Tenemos un reglamento de normas y obligaciones del programa,
pues les pedimos que se las lean y bueno, es muy sencillito y prácticamente con ser mayor de edad se puede apadrinar un LIC. Además, les pedimos que nos informen de cualquier incidencia, de cualquier anomalía, cualquier evento de expolio de minerales, de fósiles o cualquier otra amenaza que observe que pueda afectar a su conservación. Y también les pedimos que por favor nos reporten a través de la web. Tenemos un correo electrónico, pues es verdad que muchas veces nos escriben a través de él, pero nosotros preferimos que las incidencias nos las envíen directamente a través de la página web, porque de este modo, como os he dicho, tenemos un sistema de información geográfico que ya directamente nos está metiendo la información dentro. ¿Qué preguntamos? Bueno, pues información sobre este parámetro, estado de conservación. Es uno de los indicadores que utiliza el Ministerio de Transición Ecológica para evaluar la salud que tiene nuestro patrimonio. Entonces les preguntamos, ¿tiene deterioros importantes? Pues clasifícalo como degradado. ¿El LIC se encuentra bien conservado? Pues clasifícalo como favorable. Esto viene en la misma encuesta. Hemos recogido en estos 4 años que llevamos la iniciativa más de 800 fotografías de nuestros voluntarios y voluntarias en una fototeca. Y bueno, ahora os voy a decir cómo podemos apadrinar. Hay 2 formas básicas de apadrinar, una a través de la página web y una segunda forma es a través del propio visor. Para ello debemos decidir previamente el LIC que queremos apadrinar, por supuesto, le pinchamos al botón apadrina y nos registramos en el sistema. Nos va a pedir unos datos muy básicos, fundamentalmente un email, para que podamos tener comunicaciones con él, para que sepamos cuando nos escribe qué persona nos está hablando, nombre y apellidos, si quiere dejarnos qué profesión tiene o qué cargo ocupa. Más bien por temas estadísticos y por qué lo ha elegido. Además tiene que aceptar una exigencia europea, una política de privacidad y de protección de datos, además del reglamento que os he comentado antes. La segunda forma es a través de este visor, quizás a lo mejor la más fácil. Esta es la URL, la que tenéis que pinchar, infoigme.es y el LIC. Vamos al lugar de interés geológico que nos queda cerca, que nos gusta o que está en nuestro pueblo y le damos a la pestaña Padrina está en azul. ¿Qué les pedimos? Bueno, como os he adelantado antes, les pedimos que con una periodicidad anual lo visiten. Además, también es posible que se nos olvide, pues una vez al año hacemos un mailing general entre el 1 de octubre y el 31 de noviembre para preguntar cuál es la opinión sobre el estado de conservación y las condiciones de observación que tuvo durante la visita del LIC. Es decir, pues eso, si estaba tapado, si había crecido mucha maleza, si se puede ver bien. Actualmente, los lugares de interés geológico que más padrinos tienen en España, anecdóticamente, el más apadrinado es un LIC de interés local, la Fuente Agria, que es uno de los conos más emblemáticos de su ciudad, de Puerto Llano. Una fuente de aguas ferruginosas que según nos cuentan muchos puertollaneros, pues utilizan desde hace siglos y bueno, les tienen mucho cariño. Estos son los motivos que nos han dado para apadrinarlo, fundamentalmente que es la seña de identidad de su pueblo. Si algo se sienten identificados es en la fuente que se encuentra en su pueblo. Otro es que, bueno, que como os he comentado antes, que está en su pueblo, que es el pueblo de su familia, que nació allí, o que algunos que conoce su valor, le parece bonito. El segundo LIC más apadrinado es curiosamente también un lugar de interés geológico que se encuentra amenazado por la ejecución de un proyecto urbanístico. Se llama la Formación de Arenas de Huelva, el Cabezón Mondaca, y tiene en la actualidad 162 padrinos. Una plataforma en la que llamó a mucha gente a apadrinar este lugar y casi todos nos dijeron que estaba amenazado y que era una seña de identidad de la ciudad de Huelva y que no podían perderla. El tercero de ellos es la sección de biostromas de ruistas de Castro Jimeno, también en Segovia, a lo mejor digamos por este vínculo que tiene la provincia de Segovia con la iniciativa. Es una sección de referencia del Cretácico superior y bueno, en él se observan una variada fauna de cefalópodos, de ostreidos y de rudistas y bueno,
prácticamente casi es un pueblo muy pequeñito y nos ha sorprendido la cantidad de gente, 17, que nos han dicho que es su pueblo, que nació familia allí o entonces, ¿qué nos habéis puesto de manifiesto? Bueno, ante todo deciros que la información que proporcionan nuestros voluntarios está sirviendo y está sirviendo para mejorar el conocimiento que tenemos de estos lugares. Nos han puesto de manifiesto que ciertos yacimientos sufren del expolio puntual o sistemático de sus minerales o fósiles. También hemos recibido bastantes avisos de productos fruto del vandalismo, como por ejemplo este plano de falla que se encuentra en Granada, es la falla de Nihuelas, es un geosite, un lugar de interés geológico de interés internacional. Y bueno, a alguien se le ocurrió que era gracioso pintar sobre él. Hemos recibido numerosísimos avisos, sobre todo este último año, y correos cargados de preocupación por la gran amenaza que supone la construcción de estos macroproyectos eólicos en muchísimas provincias españolas. Ya os lo he comentado, bueno, la amenaza que produce los planes urbanísticos, muchísimos también, desgraciadamente, muchísimos avisos de lugares de interés geológico que presentan escombros, residuos, que a lo mejor están un poco abandonados de la vigilancia y que las camionetas aprovechan para tirar escombros. Además, nos habéis puesto de manifiesto que hay lugares donde existe un exceso de visitas, que circulan bicicletas, quads, motos sin permiso y que los están afectando. Lugares con una deficiente regulación del uso público, por lo tanto. También nuestros padrinos y madrinas nos han informado en muchas ocasiones que hay equipamientos que no están en buen estado y que sería conveniente que se fueran repuestos. También hemos recibido avisos y quejas referentes a la construcción de grandes macrogranjas porcinas y a la posible afección de lugares próximos. Y otros, pues en los que hemos visto como el entorno iba a perder naturalidad precisamente por intentar mejorar sus accesos, porque habían construido y anclado grandes pasarelas en las rocas, como por ejemplo esta aberración que han hecho aquí en Segovia. También nos han puesto de manifiesto problemas graves de coleccionismo y de expolio en lugares. También esta moda absurda que está apareciendo, que lleva unos años en España, en el resto del mundo casi, prácticamente, el que la gente amontona sin sentido rocas. Otros lugares también nos han advertido de lugares como este espacio natural protegido de Montaña Roja en Tenerife, en los que se han celebrado pruebas deportivas multitudinarias, sin tener en cuenta que este lugar tiene unas curiosas estructuras llamadas rizolitos, que no son otra cosa sino rizocreciones formadas por animales litófagos, es decir, unos gusanos que van por la tierra y que van expulsando la arena para abrirse camino. También hemos recibido avisos de proyectos de obra pública que afectaban a lugares de interés geológico. Y en este caso, por ejemplo, en el Cerro Teralbo, en Palencia, fue su propio padrino el que alegó en la evaluación ambiental del proyecto y consiguió modificar finalmente el trazado del proyecto de construcción. También nos han avisado de lugares que pueden verse afectados porque tenían problemas de calidad en sus aguas, y otros en los que los problemas de sequía, en parte acelerados por el cambio climático, también los estaba afectando. Bueno, ya para acabar, de forma así muy rápida, quería deciros que los lugares de interés geológico guardan la historia de nuestro planeta y esa historia es la que nos ayuda a conocer cuál es nuestro pasado. Es por ello que tenemos que esforzarnos y ser cada día más conscientes de lo vulnerables que son estos lugares que podemos perder si no lo hacemos bien. Y bueno, necesitamos a todas las personas posibles para lograr este objetivo que es la conservación de estos lugares y bueno, deciros que quedan muchos por apadrinar, un 60%, así que bueno, con esta colaboración del Geoparque sí que esperamos que los del Geoparque estén bien vigilados y que lo podamos entregar en las mejores condiciones posibles a los que vengan. Muchísimas gracias. Sí, correcto.
Molt bé, crec, així que crec que podem iniciar la meva presentació agraint a l'ICME que s'interessés en el seu moment en la proposta de treballar junts amb aquest projecte i que és un projecte que vam començar a parlar-lo amb l'Àngel Salazar en una reunió que ens vam trobar l'estiu passat i a poc hem anat parlant amb l'Anna Cabrera i amb Juana Vegas i hem arribat a posar 47 llocs d'interès geològics del geoparc perquè puguin ser apadrinats pels veïns del geoparc, bàsicament. La presentació, bàsicament, us faré una petita introducció al geoparc d'Orígens, però la Núria ja l'ha fet molt bé, així que anirem ràpid aquí. Una mica sobre el patrimoni geològic que tenim. I després ja us faré un viatge pel geoparc a través dels seus llocs d'interès geològic que hem posat a disposició dels ciutadans perquè es puguin apadrinar. I també us presentaré algunes activitats que farem properament relacionades amb aquests llocs d'interès geològic. El Geoparc Orígens és un territori bastant gran, d'uns 2.000 quilòmetres quadrats, gairebé va des del nord de Balaguer, el municipi de Camarasa al nord, fins al sud, fins al municipi de Torrecabdella al nord i d'est a oest, des de Coll de Nargó fins al riu Noguera, Ribagorçana a l'oest. Va ser designat l'any 2018 i té un patrimoni geològic, podem dir que excepcional. I és per això que va ser atorgat aquesta figura de Geoparc Mundial de la UNESCO. Si us fixeu el mapa geològic que teniu a l'esquerra, veureu que el geoparc es situa en una zona dels Pirineus on aquests d'alguna manera s'estiren com un acordió i presenta un registre geològic molt variat. És un registre geològic de més de 500 milions d'anys d'història geològica continus i, per tant, es poden estudiar roques des de fa gairebé 500 milions d'anys del Cambrià i l'Ordovicià, que els teniu aquí a la columna del centre, i fins a dipòsits d'avui mateix, com són les toves calcàries, per exemple, que veureu de l'Argenteria o del Mont de Conques. És un registre continu i, per tant, és un lloc molt, molt visitat pels geòlegs de tot el món i on s'han identificat moltíssims llocs d'interès geològic que s'utilitzen de forma habitual, tant per científics com per estudiants. Alguns exemples d'aquests llocs són els que veieu aquí. Tenim des de sediments espectaculars, esllavissades, els últims dinosaures d'Europa, llacs càrstics, estructures espectaculars o fins i tot dipòsits volcànics. I toquen moltes temàtiques del camp de la geologia, des de sedimentologia, estratigrafia, tectònica, paleontologia. Aquests serien els 4 més significatius, però també és una zona molt important per geomorfologia, per l'estudi de la geomorfologia, la hidrogeologia, i ja en menor mida els jaciments minerals, metamorfisme o vulcanisme. Actualment el Geoparc Orígens té un inventari de 118 llocs d'interès geològic, dels quals en aquesta primera fase de l'apadrinament en posem a disposició 47. 47 llocs d'interès geològic que abarquen diferents temàtiques, com he mostrat abans, des de l'estratigrafia, geomorfologia, paleontologia, sedimentologia, tectònica o vulcanologia. És un ampli ventall de temàtiques i el mateix punt, el mateix lloc d'interès geològic sovint pot tindre associades diferents temàtiques de la geologia. Aquests llocs d'interès geològic ja estan publicats al visor de l'ICME, segurament us ho presentarà després l'Anna, de l'Inventario Español de Lugares de Interés Geológico, i els ILX, com diu el seu acrònim, i els trobeu al sector al voltant de Tremp com a punts verds. I ara passaria a fer un viatge de nord a sud
pel Geoparc Orígens mostrant-vos aquests 45 llocs d'interès geològic. Faré de forma bastant ràpida, però un cop els hagueu vist aquesta presentació és per donar-vos una idea de com estan distribuïts espacialment, però el següent pas, en cas que vulgueu apadrinar, seria entrar a la pàgina web de l'ICME o a la pàgina web del Geoparc Orígens i a partir d'allà es pot decidir quin d'aquests es vol apadrinar i aconseguir més informació sobre aquests espais. Començant a la vall de Manyanet, o a cavall entre la vall de Manyanet i la vall Fosca, tenim dipòsits fluviolacustres pèrmics de Mola d'Amunt, això seria la vall de Manyanet. Són uns dipòsits molt interessants, fluvials, amb algunes petjades de tetràpodes i també amb dipòsits vulcanoclàstics, de nimbrites, particularment. I ja movem-nos cap a la vall Fosca, a la zona del Coll de l'Oli, trobem un dels pocs exemples que tenim de vulcanisme al Geoparc Orígens. Movent-nos cap a la vall del Noguera Pallaresa i primer de tot passant per la zona de Montcortès, trobem l'estany càrstic de Montcortès i ja a lo que és la vall del Noguera Pallaresa trobem dos llocs d'interès geològic més, les salines de Gerri de la Sal, que molts de vosaltres ja coneixereu, i la discordança posttercínica de Comte, que potser aquesta ja seria un lloc d'interès geològic més focalitzat al món dels geòlegs, però que també tenim molt interès en que la gent s'interessi i l'apadrini si ho creuen adient. Movent-nos cap al sud, seguint el Noguera Pallaresa, ja entrem al que seria el Congost de Collegats. El Congost de Collegats té un patrimoni geològic espectacular. Des de la discordança d'Espluga de Cuberes Solduga al marge esquerre del riu, ja dins de la reserva de caça de Boumort, on tenim una discordança de materials de l'Eocè sobre materials del Cretaci, o la doble discordança del barranc de l'Infern, on tenim materials del Cretaci inferior amb un contacte discordant amb materials del Cretaci superior i amb un contacte discordant de nou amb els conglomerats de l'Eocè. És uns espais que ens mostren molt bé quina va ser l'evolució de la formació dels Pirineus. I també dins de Collegats, potser l'estrella a nivell estètic serien les cascades de tova calcària de l'Argenteria. Seguint en aquest mateix sector, no sortint massa de lo que seria l'àmbit de Collegats, tenim les mines de Sossís, molt a prop de la població de Sossís, on es va extraure carbó en nivells dins dels conglomerats de l'Eocè. També tenim els espectaculars conglomerats eocens de Pessonada o la sèrie del Cretaci-Eocè a la zona de Claverol, a la carretera de Claverol. I també a l'altra banda del riu Noguera Pallaresa, al marge dret, trobem la zona de Vallcarga-Montsó, on trobem un espectacular dipòsit de turbidites, com el que veieu a la foto, i també un contacte discordant força espectacular entre aquestes turbidites, que com veieu estan semiverticalitzades, amb els conglomerats que es situarien pel damunt. Ja continuant ara pel marge dret del Noguera Pallaresa, tenim una sèrie de llocs, alguns més a nivell estètic i altres més molt utilitzats pels geòlegs que ens visiten al territori. Entre ells tenim de nord a sud, tenim la sèrie cretàcica d'Erinyà, una sèrie de carbonats molt important a nivell de geologia del petroli, i després seguidament tenim l'ostroma del Cretaci superior de Pumanyons. Això es tractaria d'una mega esllavissada de dipòsits marins que trobem en aquesta zona de Pumanyons. Seguint cap al sud, trobem a la població de Rivert, tenim una font amb un gran caudal i que ens genera uns dipòsits de tova calcària que tenen un gran valor
geològic, però també estètic, i en aquest cas són sediments molt recents del Quaternari. I seguint cap al sud, a la població de Talarn, a peu de carretera, de la comarcal 13, trobem els redbeds de Talarn, o el Garumnià de Talarn, que ens mostra els sediments que es van dipositar durant l'època en què els últims dinosaures d'Europa vivien en aquest territori. Ja movent-nos cap al sector de Sant Corneli, Orcau, Sant Corneli i Abella de la Conca, trobem al marge nord de Sant Corneli o al sector nord de Sant Corneli trobem la plataforma carbonatada de Vilanoveta, que serien esculls calcaris de gran potència, i trobem el seu equivalent al marge, al sector sud de Sant Corneli, a la zona de les collades de Bastús. A la població d'Orcau trobem uns dipòsits de turbiditis del Cretaci superior, i quan anem cap a la població d'Abella tenim l'espectacular anticlinal d'Abella. És un dels millors exemples d'anticlinals segurament a nivell mundial i del qual estem molt orgullosos. Canviant de sector i ja tornant cap al marge dret del Noguera Pallaresa, saltem a la que seria la zona, el que seria la carretera que va de Tremp a Pont de Montanyana. I al llarg d'aquesta carretera trobem una sèrie d'afloraments que ens parlen de l'últim mar que hi va haver a la conca de Tremp. Com molt sabreu, el Geoparc Orígens, o el territori del Geoparc Orígens va estar dins d'un mar, i la majoria de sediments que trobem o roques que trobem en el territori són d'origen marí. Aquestes roques hi va haver un període durant el moment en què van aparèixer els dinosaures, en què hi va haver una baixada del nivell del mar que va provocar que els últims dinosaures d'Europa ens visitessin i deixessin les seves restes en aquesta zona, però més endavant hi va haver una nova pujada del nivell del mar que va permetre la deposició d'una sèrie de sediments que són coneguts com l'estratotip de l'Ilerdià. Aquest estratotip començaria a la població de Claret i aniria pujant per la carretera fins a Montllobar amb diferents parades, com seria la Llau de Xiroi o l'Otossal, i ja a les parts més altes on trobaríem a la Corba de la Pera, on trobaríem altres sediments. Aquí passaríem de sediments continentals que a l'entrar, a l'haver-hi la pujada del nivell del mar, passen a sediments marins, a la zona de la Llau de Xiroi i l'Otossal, i de nou tornem a sediments continentals o fluvials a la part de la Corba de la Pera. Continuant per aquesta carretera, arribaríem al Coll de Montllobar, on tenim un altre lloc d'interès geològic, en aquest cas també amb sediments fluvials, i continuant cap a la part de Pont de Montanyana, tenim un altre lloc d'interès geològic, a Mas de Faro, on tenim la formació Castissent. Són uns dipòsits fluvials. És un dels millors exemples de sediments fluvials d'aquest tipus Braided, que es troben al planeta, i és un aflorament que és molt, molt, molt visitat pels geòlegs de tot el món. Aquest és un exemple de la importància de l'apadrinament, degut a que l'han visitat tants geòlegs i des de fa tants anys que ha sofert una mica el desgast degut a l'ús del martell dels geòlegs. I és un ús que els geòlegs avui en dia ja no el fan servir, que estan molt conscienciats de que és una eina que només s'ha de fer servir en ocasions molt especials, però que, tot i així, té una part degradada degut a aquest ús. I llavors l'apadrinament aquí ens pot ajudar moltíssim a veure si aquesta degradació augmenta o s'ha parat, i la idea és poder anar monitoritzant aquest lloc d'interès geològic per veure quin és el seu estat de conservació. Ara, tornant una mica enrere, també tenim dos llocs més. Un és l'esllavissada de Puigcercós, que trobem a la zona de Puigcercós al peu de la carretera C13, i al Castell de Mur trobem un castell totalment construït amb calcaris del Beolides.
i que està assentat sobre aquest mateix material, calcàries amb alveolines. I d'aquí passem cap a la Conca d'Allà. A la Conca d'Allà és on van viure els últims dinosauris d'Europa. Aquí hi ha una gran quantitat de jaciments paleontològics que no hem afegit amb aquest inventari degut a que són llocs susceptibles a l'espoliació i, per tant, preferim mantenir-los protegits amb aquest aspecte. Però el que sí que tenim és tenim un mirador al Coll de Comiols des d'on pots veure aquesta conca cretàcica on vivien els últims dinosaures d'Europa i tenim una sèrie d'afloraments que ens marquen aquestes diferents èpoques. Tenim els dipòsits cretacis de transició de Llordà. Aquí tenim dipòsits que ens mostren la transició d'un ambient continental a un ambient marí, a la fotografia, d'un ambient marí a un ambient continental, perdó. És a dir, és la transició dels sediments marins que tenim a la fotografia, que són dipòsits submareals, i a mesura que anem pujant en la sèrie ja ens trobem dipòsits cada cop més continentals i és en aquests dipòsits continentals o ambients continentals on van començar a moure's els últims dinosaures d'Europa de la conca de Tremp. I a l'altre extrem d'aquest moment de l'ocupació dels dinosaures tenim el límit cretaci-paleogen de Puigpedrós. Aquesta és una fotografia feta des de la carretera de Sant Salvador de Toló en direcció a Tremp i ens mostren els nivells vermellosos i amb diferents tonalitats violàcies. Són sediments continentals on es desplaçaven o on vivien aquests dinosaures i a la part de dalt de tot tenim una capa que costa veure, una mica fina, de calcàries, que és la formació Vallcebre que ens marca el límit o l'extinció d'aquests dinosaures. I és el límit aquest cretaci-paleogen és quan es van extingir els dinosaures a nivell mundial. I per altra banda, dins de la conca de Tremp tenim dos espais totalment diferents del quaternari, molt recents, que són els doms de tova calcària del Mont de Conques, que són uns paleollacs de fa aproximadament mig milió d'anys, i els estanys de Bastús, que són el referent actual d'aquests paleollacs del Mont de Conques, que estan avui encara actius, però que fa més de 100.000 anys que estan en funcionament. Ara ens movem cap al sud i passem cap al Congost de Terradets. I aquí trobem la sèrie del Cretaci superior de Roca Regina, una espectacular paret de gresos calcaris, molt famosa per l'escalada, però molt estudiada per geòlegs de tot el món. I ja més cap al sud ens anem trobant els afloraments de la Serra del Montsec, la sèrie cretàcica del Montsec, que es pot contemplar de forma magnífica des de la Font de les Bagasses, i seguint al sud ens trobem el sinclinal de la Passarel·la, un sinclinal, aquí veiem el flanc nord d'aquest sinclinal, amb les calcàries amb alveolines totalment verticalitzades, i que ens mostren una mica com el Montsec encavalca sobre la zona de la Vall d'Age. I ja anant resseguint el Montsec d'oest cap a est, doncs trobem una sèrie de llocs d'interès geològics per apadrinar, com són el Congost de Mont-rebei, primer de tot, seguidament amb una sèrie estratigràfica espectacular. Seguidament trobem el front d'encavalcament del Montsec a la Pertusa, aquest seria l'equivalent del sinclinal d'Age a la part oest del Montsec d'Ares. I anant més cap al centre de la vall ens trobem la sèrie estratigràfica de Masia de Monsenyer, on podem resseguir en diferents moments de l'emplaçament de la Serra del Montsec o la sèrie cretàcica del Montsec a l'ermita de Mare de Déu de la Pedra. Ja anant cap a la vall en si mateix d'Age, és a dir, la vall d'Age, ens trobem una sèrie de sediments mareals, fluvials,
i d'altres tipologies que ens parlen del reompliment d'aquesta vall. Són sediments més moderns que els que trobem a la Serra del Montsec i, entre d'altres, trobem les fàcies mareals o els sediments mareals de la Règola. Aquest és un lloc d'interès geològic visitadíssim per geòlegs de tot el món, i per sobre trobaríem els sediments mareals de Cal Forner, també molt visitat. I ja estratigràficament o en d'edat més recent trobem ja els dipòsits de la zona de la discordança de l'Eocè inferior a Corçà, on trobem sediments fluvials que, com podeu veure a la fotografia, ens marquen els nivells de canal a la zona d'Agulló. I anant una mica més cap al sud i ens trobem de nou amb el límit Cretaci-Paleogen, en aquest cas a la carretera del Doll, on trobem de nou un referent de l'extinció dels dinosaures. I finalment, 3 punts que ens marquen, d'alguna manera, són punts que ens indiquen els diferents estadis de la formació dels Pirineus i també de la fauna que vivia en aquest territori. De nord a sud tenim el mirador del Cretaci a la part de Coll de Nargó. Aquest és un dels jaciments de dinosaures més importants d'Europa. S'han trobat restes d'ous de dinosaures, s'han trobat petjades, s'han trobat restes òssies de cocodrils. És un espai que ha sofert l'expoliació i, per tant, és molt important per nosaltres que aquest tipus d'espai entrin en aquest programa i que els veïns de la zona s'animin a apadrinar-lo. I està situat al peu del que seria del mantell de Boixos Sant Corneli, de la làmina encavalcant de Boixos Sant Corneli. Anant cap al sud, trobem la sèrie Cretàcica del Montsec des del Cogulló. Aquest és un mirador a prop de la població de Vilanova de Meià. Està al marge sud del Montsec. La fotografia que veieu serien els contraforts del Montsec, mirant cap al sud. I és un lloc excel·lent per contemplar aquesta sèrie Cretàcica del Montsec. I seguint cap al sud, ja al sector de Camarasa, tenim el front d'encavalcament a Sant Salvador de Camarasa, on trobem el que seria el mantell de les serres marginals. És a dir, són els 3 mantells encavalcants que ens mostren com el Pirineu va anar evolucionant i formant-se al llarg dels últims milions d'anys. I ja per acabar, és només informar-vos que així que es vagin organitzant sortides als diferents llocs d'interès geològic, us anirem avisant a través de les xarxes socials o de la nostra newsletter. I de moment, dir-vos que el dissabte 28, de 12 a 1, hi ha una presentació sobre evidències del canvi climàtic a l'estany de Montcortès, un dels llocs d'interès geològic del Geoparc i que és per ser apadrinat. I el divendres 3 de juny, a la tarda, es farà una activitat de Rural Sketch a Abella de la Conca, on podreu tocar, podreu veure o podreu dibuixar el que és l'antic linal d'Abella, si aquest és el vostre interès. I ja per acabar, us animo de nou a participar en aquest programa. Ho podeu fer a través de la pàgina web de l'INME, de l'Instituto Geológico Minero Espanyol, dins de la secció d'Apadrina una roca, o podeu accedir als llocs a apadrinar també a través de la nostra pàgina web, a partir de la secció de patrimoni. I res més, donar-vos les gràcies per la vostra atenció i espero que ens puguem veure aviat en algun d'aquests llocs d'interès geològic.